Unes 5.000 persones s'han manifestat aquest vespre pels carrers de Viladecans en defensa de l'hospital. Els assistents reclamen al Departament de Salut que aturi les derivacions a altres centres de la zona i que es comprometi a dur a terme l'ampliació d'infraestructures i de pressupost que té acordada com a hospital de referència. La verdad que estamos muy, muy satisfechos, impresionados por la respuesta de la gente a esta manifestación. Yo supongo que eso refleja que la gente está percibiendo lo que está pasando con el hospital y está indignada y quiere respuestas. Nosotros no abdicamos de seguir teniendo un hospital de referencia que resuelva el 90% o más de los problemas de la gente. Els alcaldes de Viladecans, Gavà i Castelldefels han encapçalat la marxa que ha comptat amb el suport d'associacions veïnals i sindicals i la majoria dels grups polítics amb representació als 5 municipis afectats. Això demostra que veritablement la feina que s'ha fet des de les entitats i la plataforma ha calat amb la gent és conscient de la situació de l'Hospital de Viladecans i el que volem dir és que estem molt contents de que s'hagi aturat el procés que es volia fer de treure serveis i ara el que volem treballar és per fer un hospital millor, més ample i aconseguir l'ampliació. El que li hauríem de dir a la Generalitat és que contesti de manera contundent amb un element que és essencial, que posi el pla director de l'hospital, que posi el pressupost i que posi els plaços per fer complir allò que ha de complir, que són els compromisos amb la ciutadania. Aquesta és la resposta que ha de donar el conseller de la Generalitat. La manifestació ha acabat el seu recorregut davant de l'hospital, on s'ha llegit un manifest reivindicatiu en contra de les retallades en sanitat i en suport a la tasca que duen a terme els professionals. Els convocants han assegurat que continuaran les mobilitzacions i han anunciat l'entrega al president de la Generalitat de 25.000 signatures de suport el proper 29 de novembre a Barcelona.